Jo no sóc expert en dret, igual que no hi ha ningú expert en medicina. Hi ha gent que són urologs, hi ha gent que són cardiòlegs, jo sóc de constitucional i hi ha coses que surten del meu àmbit d'especialitat. Jo el que intentaré explicar de la manera més breu possible i lamento perquè potser alguns de vosaltres ja heu escoltat algunes de les coses que diré, però altres no, per tant, em faré pesat, però crec que el que em toca a mi és dibuixar quin és el marc jurídic en el que ens trobem i intentar donar doncs, pistes en la mesura possible perquè s'entenguin les coses que estan passant. Aleshores, el primer que intentaré explicar és quin és el marc jurídic del referèndum. I per explicar això no me n'aniré a l'any 78 ni m'aniré a l'any 82, però m'he de donar com a mínim el 2010 per explicar el sentit d'això. No entraré en detalls de història política d'aquest país, però som conscients que a partir del 2010 hi ha hagut un augment no, del suport a l'independentisme en aquest país i això doncs, d'alguna manera, a mesura que aquest suport augmentava, tenia un camí jurídic paral·lel que acaba d'alguna manera amb el referèndum. La història aquesta la començarem el 2010. El 2010 el Tribunal Constitucional fa una sentència en la qual considera que la voluntat majoritària dels catalans en bona part, en algunes qüestions significatives, com és la qüestió de la llengua, l'estructura institucional, de la distribució de competències, fins i tot el finançament, queda fora de la Constitució. Això és una cosa que precedentment no hi havia passat amb un estatut aprovat en referèndum, després passarà amb un petit detall en relació amb l'Estatut d'Autonomia d'Andalusia, però d'alguna manera això doncs, causa que una bona part de les persones que creien que el reconeixement de Catalunya com a comunitat, com a nació, podia assolir-se dintre del pacte constituent del 78, doncs era una cosa que d'alguna manera el mateix Tribunal Constitucional deixava fora. A banda del contingut de la sentència, des del punt de vista dels seus efectes, cal tenir en compte com es dicta la sentència i, per tant, alguns defectes, al meu entendre, importants des del punt de vista del respecte a l'estat de dret. Primer, la composició del tribunal. La composició del tribunal està alterada, és a dir, no respecta les regles de renovació. Hi ha un jutge que ha recusat, mentre que un altre, en les mateixes circumstàncies, no ho és. Aquest jutge que ha recusat no ho és, només ho és pel primer procés i no ho és per cap dels altres. Recordeu que hi havia com a 6 recursos d'inconstitucionalitat com a l'Estatut. Després hi ha un magistrat que es mor i el seu mandat no renova i hi ha 4 magistrats més fora de mandat. És a dir, el tribunal que decideix sobre l'Estatut és un tribunal que ha estat manipulat políticament perquè aquells que poden instar la seva renovació, doncs senzillament ho van aturar. A banda d'això, en el meu entendre, la sentència també compleix els estàndards mínims que es pot exigir amb una decisió jurisdiccional que anul·la la voluntat democràtica, recordem, de 2 parlaments i el poble de Catalunya. És a dir, el Parlament de Catalunya, no oblidem Corts Generals, Congrés i Senat, i després aprovació per referèndum per part del poble de Catalunya. Jo crec que els estàndards de votació no són satisfactoris. I finalment, això la veritat és que el tribunal no té la culpa, la tenen més aviat els recurrents, però el fet és que a més d'aquestes sentències se'n deriva que algunes disposicions de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya queden anul·lades pel seu contingut i altres, per exemple, l'Estatut d'Autonomia d'Andalusia continuen vigents perquè no són recorregudes. No només això, aquells que recorren l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i impugnen aquesta sèrie de disposicions, no és que no les impugnin en el cas d'Andalusia, és que les voten a favor al Parlament d'Andalusia i les voten a favor a les Corts Generals. Com a missatge d'integració, jo crec que no val la pena insistir-hi massa. No? Aleshores, a partir d'aquí, com sabeu, s'inicia ja, podríem dir gairebé l'endemà de la sentència, no? uns dies després hi ha una primera manifestació massiva que dona una mica el to del que ha anat passant després, i a partir d'aquí es prenen una sèrie de determinacions polítiques que resumiré de manera molt breu. Recordem, setembre del 2012, després que Convergència i Unió guanyés les eleccions autonòmiques del 2010, el president Mas, que recordem que en aquell moment com a líder de Convergència i Unió votava el seu programa que va fer aquestes eleccions, el pacte fiscal, es reuneix amb el president Rajoy i el president Rajoy li diu que no hi ha cap possibilitat
possibilitat d'un acord fiscal per a Catalunya. Això coincideix amb la primera manifestació massiva de l'11 de setembre a Catalunya, nou estat d'Europa. Després d'això, i davant de la negativa del govern espanyol a negociar un encaix fins i tot des del punt de vista financer satisfactori per a Catalunya, el que succeeix és que la demanda cívica en el sentit d'una consulta, no un referèndum, que planteja als catalans una decisió pel que fa al seu futur polític, i això dona lloc a un marc normatiu que es fa dintre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, per tant no hi ha ruptura aquí, amb la idea de convocar una consulta per tant no vinculant, senzillament es demana a la gent que opina, no?, amb una doble pregunta, amb doble resposta binària, i el marc jurídic primer d'aquesta consulta és impugnat i suspès, no declarat inconstitucional, i després, com sabeu, hi ha un segon 9-9-N, no?, en el qual el marc jurídic és inexistent i el que hi ha és una pàgina web en la qual on es baixa tant la papereta com les instruccions per anar a votar. Amb una novetat històrica, fins on arriba el meu coneixement, mai cap tribunal constitucional havia decidit sobre una pàgina web, doncs s'impugna la pàgina web perquè és l'única cosa que hi ha, és a dir, no hi ha cap acte administratiu, no hi ha cap resolució, no hi ha cap publicació en el Diari Oficial de la Generalitat, la pàgina web se suspèn, que, vaja, jo no soc informàtic, però m'acosta formular-ho en aquests termes, i tot i així, com sabeu, finalment la votació es produeix i ja sabíem, perquè les regles del joc eren aquestes, que això no tindria cap efecte polític immediat perquè era una pura consulta, però en tot cas comporta una persecució penal per les persones que van contribuir a organitzar-la i que finalment dona lloc a condemnes per desobediència. És important notar que, com succeeix, és a dir, que en el cas del 9 de novembre no hi ha resolució al Tribunal Constitucional, que hi ha suspensió. Per tant, al meu entendre, és difícil sostenir en aquest cas un delicte de desobediència. Això, en el meu entendre, dona un viatge polític a canviar les resolucions judicials que d'alguna manera radicalitza el disseny del marc jurídic del dret a decidir que s'ha anat configurant en aquests darrers anys. A partir d'aquí, davant de la impossibilitat de fer una consulta dintre el marc estatutari, perquè el Tribunal Constitucional finalment la nega, com sabeu, es convoquen unes noves eleccions el 27 de setembre, a les quals se'ls atribueix el caràcter de plebiscitari. Com pot passar quan convoques unes eleccions, és a dir, quan no hi ha una pregunta que té una resposta binària de sí o no, el resultat, com sabeu, es controla. I això és una cosa que amb la nostra educació política ja coneixem, perquè sempre que hi ha unes eleccions, a la nit tothom es va banyar. Per tant, per suposar, el 27 de setembre del 2005 tothom havia guanyat les eleccions i per tant no era clar que hi hagués una decisió del poble de Catalunya o un sentit o un altre. El que sí que és cert és que hi havia una majoria del Parlament de Catalunya independentista que finalment fa un govern i recolza aquest govern. Davant d'això, bàsicament, teníem quatre opcions. L'opció A és una legislatura normal, hi ha una majoria parlamentària, el govern governa com si no hagués passat res, però aleshores la pregunta és com és que la força política que dona suport al govern admet això quan el que ha dit que faria amb els seus vots és una altra cosa, per tant, sembla clar que aquesta opció estava fora del terreny de joc. Hi havia una segona opció, com no ens hem agraït del tot tornar a convocar eleccions, que et fa pensar que ara t'aclariràs, per tant, no sembla que tampoc sigui una opció raonable. Hi havia una tercera opció, com hem guanyat, proclamem la independència, però el resultat era controvertit, i hi havia una quarta opció, que era la del referèndum, que era l'única raonable. És a dir, aquella que combinava, per dir-ho d'alguna manera, admetre que el 27 de setembre havien guanyat els independentistes, que el resultat no era definitiu, no era definitiu en relació amb la qüestió política fonamental, i que per tant això tampoc podia ser com una legislatura normal. No? Aleshores, a partir d'aquí, hi ha una mena de full de ruta primigeni que intenta articular això a través d'un procés constituent que no s'acaba de definir i com sabeu després de la, podríem dir, de la desfeta dels primers pressupostos d'aquesta legislatura, doncs l'Assemblea Nacional Catalana posa sobre la taula la idea del referèndum, l'aprova internament i després el president de la Generalitat doncs, diu allò en aquell plenari de política general de referèndum o referèndum. Una vegada es diu això,
jurídic, sabem que no pot ser un marc jurídic dintre de la Constitució espanyola, no perquè la Constitució espanyola no ho permet, això és una mica fal·laç i si algú té ganes de comentar-ho després en el torn de paraula us ho podem comentar, sinó perquè aquells operadors jurídics que tenen a les mans la interpretació de la Constitució espanyola han fet una interpretació que deixa fora de joc no només la voluntat del poble de Catalunya amb l'Estatut, sinó la possibilitat que el poble de Catalunya pregui una determinació política en relació amb el seu futur. Clar, si tu vols fer un referèndum, en aquest terreny de joc no et queda més que aprovar una legislació, podríem dir, de caràcter excepcional. És a dir, una legislació que conscientment incompleix alguns preceptes de la Constitució amb la idea de preservar els valors fonamentals de la Constitució que tenen a veure amb l'estat de dret i la democràcia. Aquesta és la llei del referèndum que es va aprovar la setmana passada. Cadascú llegint-la pot tenir la seva opinió o les seves consideracions en relació amb la seva correcció tècnica en determinats detalls que podrien estar millor o pitjor, tenint en compte com ha anat la tramitació, doncs s'ha d'admetre que era difícil tenir un producte jurídic, podríem dir, impecable. I això per què? Doncs perquè no només érem conscients tots plegats que aquesta decisió, perquè els operadors jurídics responsables d'això quedava fora del marc constitucional que ells han definit, sinó perquè a més han utilitzat una sentència del Tribunal Constitucional en relació amb la declaració del 9 de novembre de 2015 del Parlament de Catalunya per bloquejar el debat parlamentari. No entrarem tant sobre això, en el meu criteri això d'alguna manera és una violació clara de la separació de poders. Una cosa és que un declari inconstitucional una norma que ha aprovat el Parlament, una altra cosa és que declari inconstitucional debatre en el Parlament, que és el que està passant, i això dona, per alguna manera, unes conseqüències des del punt de vista de la tramitació parlamentària. És veritat que la tramitació parlamentària no va ser precisament ni agradable, ni tranquil·la, ni pacífica, però, clar, això és com tu t'asseus a una taula, a menjar, et treuen els coberts, comences a menjar les mans i et diuen com és que menges amb les mans. Dius, no, doncs no em seguis els coberts, no? Doncs això és una mica el mateix. És a dir, com és que s'ha debatut amb aquestes condicions? S'ha debatut amb aquestes condicions perquè un debat normal d'acord amb el reglament del Parlament de Catalunya ha estat bloquejat per aquells que ara reclamen, doncs, podríem dir, un debat raonable, assenyat i respectant, podríem dir, de manera impecable els procediments. Això situa en un moment d'excepció jurídica, en la mesura que tenim, jo no parlo de la llei de transitorietat, perquè s'ha de tornar a la Constitució amb la suspesa, en realitat és una suspensió sense efectes, perquè la llei de transitorietat està suspesa per si mateixa. És una llei que, si de cas, entraria en vigor l'1 d'octubre o el 2 d'octubre. Per tant, és una suspensió que, tot i que faci gràcia, no té la menor importància. Aquí l'única importància i l'únic element de judici que hem de tenir en compte és la suspensió de la llei del referèndum, no pas la llei de transitorietat. Ara tenim una llei que conscientment se situa en un marc constitucional excepcional i una reacció de la banda previsible del govern espanyol impugnant aquesta llei i una suspensió automàtica d'acord amb la llei orgànica del Tribunal Constitucional. Per tant, estem en una situació des del punt de vista jurídic extremadament complexa. I estem en una situació des del punt de vista jurídic extremadament complexa perquè els actors en aquest, podríem dir, conflicte polític, particularment un d'aquests actors, el govern espanyol, ha estat incapaç de dissenyar un marc jurídic raonable, segur i tranquil per, d'alguna manera, permetre als catalans que prenguin una decisió sobre el seu futur polític. Estem en aquestes circumstàncies. No vull ocupar massa més temps. Quines implicacions té això? Clar, com era previsible, una vegada el Parlament de Catalunya aprova la llei del referèndum i tenia en compte que el govern espanyol ha exclòs la possibilitat del referèndum, el govern espanyol, dintre d'aquest discurs, el que intentarà, doncs, d'alguna manera, és impedir-lo. Perquè en el discurs del govern espanyol el referèndum s'ha convertit en una derrota. És a dir, la derrota, i això no és culpa de ningú fora del mateix govern espanyol, és a dir, un podria entendre el no és una derrota, però el que és difícil ja d'entendre és que el referèndum en si és una derrota, que és l'escenari on ens trobem ara. És a dir, que hem exclòs no pas una determinada possibilitat o una determinada resposta, sinó que hem exclòs la mateixa pregunta. Això ens situa en un escenari incòmode. Aquí el govern espanyol té diverses possibilitats.
que bàsicament jo la resumiria en 5. D'aquestes 5 possibilitats, jo tinc la impressió de que 3 d'elles no s'utilitzaran de moment. La primera és l'article 155 de la Constitució, no ho sentim parlar, és un article ambigu de la Constitució que permet, podríem dir, l'execució forçosa en el cas que les comunitats autònomes prenguin decisions que danyen l'interès general. És un article que, en el fons, és una còpia de la llei fonamental de Bonn. És bastant improbable que això s'utilitzi, en tot cas, si això s'utilitzés i s'arribés a l'extrem, que no ho diu allò que la Constitució, de substitució del president de la Generalitat i del seu govern per una mena de comissari amb un mandat per suposat a termini, doncs això acabaria amb unes noves eleccions al Parlament de Catalunya que segurament el resultat seria més clar que el que va ser el 2015. Jo crec que aquesta és una possibilitat que en aquests moments no està sobre la taula. Una segona possibilitat és utilitzar la legislació d'excepció, particularment la declaració de l'estat d'excepció, la qual cosa implica limitacions severes en alguns drets fonamentals. Jo tinc la impressió que aquesta possibilitat en aquests moments també, pel seu impacte, difícilment està sobre la taula. La tercera possibilitat és aplicar la llei de seguretat ciutadana, que va per part del president del govern un supòsit de seguretat, nacional, declarar que hi ha un supòsit de seguretat nacional i intervenir l'administració de la Generalitat i particularment els Mossos d'Esquadra. És una possibilitat, jo crec que en aquests moments encara remota. I després en queden dues més que jo crec que són bàsicament les que s'utilitzaran aquests dies. D'una banda, podríem dir l'amenaça, perquè no pot haver sancions penals ni sancions administratives en un període tan reduït de temps, i aleshores l'amenaça té un doble contingut, no? En el sentit de dir que determinades persones per determinats comportaments poden incórrer o bé en determinats delictes, fonamentalment delicte de desobediència, o bé poden incórrer amb els supòsits que permeten al Tribunal Constitucional sancionar les persones amb multes de 3.000 fins a 30.000 euros. No? Com sabeu, això és la tècnica que s'utilitzarà, per exemple, pels voluntaris. No? Els voluntaris se'ls dirà que poden incórrer, no? En la mesura que estan incomplint amb la sentència del Tribunal Constitucional, en aquest supòsit i poden ser sancionats de 3.000 a 30.000 euros. Clar, algunes d'aquestes amenaces són practicables i altres no. És a dir, tu pots perseguir algunes persones per determinats delictes, com va succeir amb el cas del 9 de novembre. Segurament, tenint en compte el precedent, el més probable és que els tribunals de la justícia sancioni aquestes persones. Tot això, més enllà que l'octubre no passa res, jo li dono llum. Però abans de l'octubre no sancionaràs. El més que pots dir a la gent és que no se'ls podria sancionar. Clar, perquè la gent prengui por, l'amenaça va ser creïble. Aleshores, jo crec que hi ha algunes amenaces que són creïbles i altres que ho són menys. Per exemple, la possibilitat que el Tribunal Constitucional sancioni 100.000 persones, jo crec que cal que ha d'excloure l'adequació. És a dir, no té la possibilitat, sense col·lapsar el Tribunal Constitucional, de tramitar 100.000 expedients sancionadors. No la té, no pot ser. No? Ara, se'ns dirà que sí, pot fer, i tècnicament és una cosa que pot fer. Una altra cosa és que la realitat tingui les possibilitats de fer. No? Per tant, el que sentirem molts aquests dies és que determinats comportaments poden incórrer en determinats supòsits sancionables dintre del que és el dret penal, dintre del que és el dret administratiu sancionador i dintre d'un tertium genus, un nou modalitat de dret sancionador que s'ha inventat el legislador espanyol, que és el dret sancionador constitucional, que no existia. Una de les millors coses de la força del dret constitucional aquests dies en aquest país és que aprens moltíssim, no? De les coses que es poden arribar a fer. No? Aleshores, hi ha una nova, un nou mecanisme sancionador que són aquests procediments davant del Tribunal Constitucional. És evident que això existirà i que per tant això pot influir, i de fet està adreçat en això, als comportaments de determinades persones. Cinquena possibilitat. El que seria més jurídic, més logístic, que és això que heu sentit avui en relació amb la visita del major Trapero a la Fiscalia, que és el bloqueig logístic del referèndum a través de la incautació, no, dels efectes materials que serveixen per fer-ho practicable. No? Des del punt de vista de les paperetes, quasi sembla un debat ridícul, no? Perquè és que ens podem imprimir les paperetes a casa i això no, francament, té molt poc recorregut. No? Clar, que ens dic com impressores 3D a casa no en tenim, el de les urnes és més difícil. No? De les paperetes jo crec que més o menys és saldable, el de les urnes és una mica més complicat, però bàsicament aquí la cosa és utilitzar una escletxa d'aquesta legislació excepcional, utilitzar la declaració constitucional dels Mossos d'Esquadra perquè persegueixin
de la Fiscalia en aquest cas, i aquesta és una cosa que haurem de veure com evoluciona. Fixeu-vos que han triat el major Trapero. Això respon a unes decisions bastant prèvies a la idea del referèndum del govern de la Generalitat, en el sentit de, diguem-ne, tramitar totes les instruccions judicials i de fiscalia que arriben als Mossos d'Esquadra de manera centralitzada. La qual cosa permet dues coses. Primer, que els Mossos d'Esquadra individualment no hagin de prendre decisions personals que els puguin comprometre, no? I d'altra banda, doncs, d'alguna manera centralitzar la informació sobre el tipus d'accions judicials que s'estan prenent en relació amb això. No podem saber a dia d'avui quin impacte tindrà això. A l'altra banda, què tenim? A l'altra banda, amb l'escenari que hem dibuixat, i de fet aquest era l'escenari del referèndum, ja us comento que sí que concloc. No hi ha, diguem-ne, mesures jurídiques que es puguin fer més enllà de personar-se amb els procediments i utilitzar, doncs, d'alguna manera els instruments processals que existeixen, doncs, per dilatar el temps de determinades accions. De tota manera, insisteixo, jo veig francament improbable que abans de l'octubre hi hagi sancions per a ningú. Davant d'això, en la situació en què ens hem situat políticament, constitucionalment, el que hi ha és bàsicament la mobilització de la gent. Aleshores, la conclusió seria una mobilització massiva de la gent, d'alguna manera, el que fa és convertir en banals, per corrents, determinades conductes que si només fan unes poques persones doncs són sancionables. Però, una segona qüestió, i aquesta és molt important també, perquè això sigui així, cal que la mobilització de la gent sigui pacífica, respectuosa i tranquil·la. No? És a dir, això implica, per tant, dues qüestions. És a dir, en principi, dintre d'un marc jurídic, fins i tot internacional, doncs, votar en un referèndum no és cap conducta delictiva, no? Però hi haurà una pressió evident durant aquestes setmanes en relació a fer veure molta gent que això comporta un risc personal i, per tant, davant d'aquesta situació d'amenaça que algunes persones poden sentir, el que hi ha gent ha sigut la dinàmica contrària, en el sentit que no té per què passar res si la gent es comporta de manera pacífica i ordenada. A partir d'aquí, seran setmanes complicades. Seran setmanes complicades i anirem veient, doncs, diguem-ne, accions en aquest sentit, igual que jo vaig en un sistema amb això, però també tindreu ocasió d'assistir, doncs, a declaracions, per exemple, de determinats actors internacionals en el sentit de donar suport a l'aplicació de l'Estat de Dret i la Constitució d'Espanya. Aleshores, senzillament aquí, al final, la resposta acaba sent molt senzilla. Si hi ha un nivell de mobilització suficient que no comporta violacions de l'ordenament jurídic serioses, des del punt de vista que les persones no mobilitzades no se sentin, doncs, amenaçades en els seus drets, doncs, l'octubre es votarà, no? Si, en canvi, doncs, diguem-ne que aquest nivell de mobilització no existeix, doncs, l'octubre és més difícil que es voti. Perquè hi ha coses que depenen del govern, el govern ha arribat on havia d'arribar, hi ha coses que depenen del Parlament, el Parlament ha arribat on havia d'arribar, i, al final, la cosa acaba aquí, és el referèndum de quedar. El referèndum va de que la gent prengui una decisió adulta sobre el seu futur polític. Per tant, arribar al referèndum també és una cosa que en última instància depèn de la mobilització de la gent. I com deia aquell, aquí podo leer, i en tot cas, si hi ha preguntes, qüestions, comentaris, observacions, doncs...